La UNESCO es un conjunt d'escoles que s'involucra en el patrimoni i en que tot el, en que la màxima gent possible siga conscient del patrimoni que tenim i de lo que val per a nosaltres el patrimoni, que com podem conservar-lo, com podem fer-lo accessible per a tot el món. Quan vam aplegar allí vam fer diferents presentacions dels llocs d'on veníem, la gent dels diferents països presentava el seu país i el patrimoni i pues, jo com a representant de la Comunitat Valenciana vaig presentar el patrimoni d'Alcoi, el de València, Castelló i Alacant i per això vaig contar un poc patrimoni tant material com immaterial que teníem ací. N'hi havia representants de Bulgària, de Polònia, de Marroc, de Mèxic, de Colòmbia, tots els representants dels països i de les diferents comunitats autònomes ja saben un poquet sobre la Comunitat Valenciana i sobre Alcoi. En Alcoi immaterial, pues, les festes de Moros i Cristians i la cabalgata de Reis Mags, i després material, pues, el modernisme en general, pues, la ciutat en general, les vistes, la Font Roja, tot és patrimoni. Bàsicament perquè es dona a conèixer i que la gent siga conscient de que la gent de dins de la Comunitat Valenciana, per exemple, no aprecia lo que tenim i fent foros com estos, pues, apreciem i valorem i cuidem més tot el patrimoni. Vam fer diferents activitats relacionades amb la conservació del patrimoni i l'accessibilitat. Vam anar al MAN, al Museu Arqueològic Nacional, i a part de visitar-lo, es van muntar en cadires de rodes i es van tapar els ulls per veure què sentien la gent en deficiència o en minusvalies que per a poder accedir al patrimoni. Vam anar a les mines d'Almadén, vam calcar grafitos de les parets de Toledo, ens van explicar pel matí què eren els grafitos i com què significaven i per la vesprà vam anar per les parets de Toledo buscant grafitos i calcant-los en papers. Vam anar a Cuenca, vam veure la ciutat en general, vam fer una volta per el casc antic de Madrid i per Toledo, pues, dos o tres vesprades, vam veure els museus de Toledo i, bueno, i tots els carrers en general de Toledo. Pues ha sigut una experiència que no oblidaré mai, va ser no sols o sigui, ha fet moltíssimes amistats i he après moltíssim perquè exactament crec que ningú dels que anàvem sabíem exactament què era patrimoni i pues, hem après a valorar-lo i a conservar-lo com toca i pues, a saber que tot el món té que tindre dret i té que tindre l'accessibilitat que s'ha de tindre per a poder veure el patrimoni. I es continuaran fent foros, l'any que ve serà el 7è foro, que si a algú li agrada va ser molt xulo. I és Pare Vitòria. Vivo en Espanya, en la Comunitat Valenciana, en una ciutat llamada Alcoi. La iglesia de San Mateo y la cúpula del mercado que se encuentra en la misma plaza. El partidor de Aigües, desde donde se abastecía de agua a la ciudad hace años. La sirena que avisaba de los bombardeos para prevenir a la población. Dos lápidas conmemorativas, la primera que se encuentra en la casa donde nació el cura Eduardo Vitoria Miralles, que le da nombre a nuestro centro. La segunda que explica quién fueron los fundadores de la cabalgata de Reyes Magos de Alcoy, la más antigua del mundo. El campanario de Alcoy, con la cúpula de la iglesia de Santa María y el castillo de fiestas de moros y cristianos en honor a San Jorge de Alcoy. La visita al refugio, el cual está habilitado como Museo de la Guerra Civil Española. La lonja de la seda de Valencia o lonja de los mercaderes. Es una obra maestra del gótico civil valenciano, situada en el centro histórico de la ciudad de Valencia, España, declarada Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO.
Cortes Valencianas, según el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana, son la institución de la Generalidad Valenciana que representa al pueblo valenciano a través de sus parlamentarios. A Elche, a conocer la historia de Elche. Es una drama saxolírico religioso que recrea la dormición, asunción y coronación de la Virgen María, dividida en dos actos. La obra se escenifica cada 14 y 15 de agosto en el interior de la Basílica de Santa María. A Valencia, a conocer el Tribunal de las Aguas de la Vega de Valencia, conocido también como el Tribunal de las Aguas, es una institución de justicia encargada de dirimir los conflictos derivados del uso y aprovechamiento del agua de riego entre los agricultores de las comunidades regantes de las acequias que forman parte de él. Algemesí, a conocer la Muixeranga, que se diferencia de los modernos castillos catalanes en el sentido de que en la Muixeranga el objetivo es más religioso y se hace una danza, sin que la altura de las torres humanas sea crucial.